Hola, bon dia. Jo sóc el David Falcó i sóc el guanyador del TFG, del treball de la resolució dels conflictes en els centres residencials d'acció educativa, guia de bones pràctiques. El treball es basa en la creació d'una guia de bones pràctiques encarada a la resolució dels conflictes en els centres residencials d'acció educativa, conflictes que poden sorgir durant el dia a dia. L'objectiu principal del treball, doncs, és elaborar una guia al final de bones pràctiques que sigui un complement per als professionals i per als infants i adolescents que resideixen en aquest tipus de centres. Així doncs, per desenvolupar-la inicialment es va dur a terme una recerca teòrica d'informació i, en segon lloc, a través de l'observació directa de diferents conflictes, es va fer una part pràctica on es va fer partíceps als infants i adolescents que resideixen en aquests centres i als diferents educadors socials que hi treballen, per tal de poder recollir opinions i informació envers tot aquest tema i conèixer quines són les estratègies de resolució de conflictes que ells coneixen, les que més utilitzen, les que creuen que els hi funcionen més, entre d'altres. Jo vaig decidir escollir aquesta temàtica perquè durant la meva etapa professional en un centre residencial d'acció educativa vaig anar observant que durant el dia a dia sorgien molts conflictes, ja fos entre els propis infants i adolescents o entre els infants i adolescents i els educadors socials. Conflictes que per les característiques d'aquests infants o adolescents o per les situacions, de vegades eren molt complicats d'afrontar i de poder donar una resposta positiva que s'ajustés al context i a la persona. Així doncs, el treball bàsicament sorgeix d'aquest interès, de poder estudiar i analitzar quines són les estratègies de resolució de conflictes que més s'utilitzen i les que són més eficaces, ja que, tal com he comentat, de vegades, depèn del context, era molt complicat donar-hi una resposta, perquè a la vegada també són infants i adolescents que presenten unes necessitats diferents, més específiques, que van més enllà d'aquelles necessitats que tot infant i adolescent necessita tenir cobertes segons la seva etapa madurativa i evolutiva, i aquests infants i adolescents que viuen en un recurs de protecció en presenten d'altres més específiques, com pot ser totes aquelles necessitats derivades a la separació del seu nucli familiar, les necessitats derivades a viure situacions de desprotecció o de negligència, les necessitats a l'hora d'adaptar-se a un nou recurs. Doncs bàsicament era això, conèixer estratègies de resolució de conflictes que s'ajustessin a aquest tipus de perfil. Primer de tot, a partir de l'estudi teòric i de la part pràctica, on es va fer partíceps als infants i adolescents i també als infants i adolescents que vivien en el CRAE i als diferents educadors socials que hi treballen, el treball aporta conèixer de primera mà quines són les estratègies que més s'utilitzen dins del centre i les que més funcionen, totes aquelles que donen una resposta positiva. I penso que una altra aportació que té el treball és al final la creació de la guia de bones pràctiques, que al final és el resultat final del meu treball, que aquesta guia està creada amb l'objectiu de prevenir, reduir i donar una resposta adient a les diferents situacions conflictives que sorgeixen durant el dia a dia. I per últim vull destacar també que aquesta guia està pensada perquè pugui ser un model i un complement a seguir a la pràctica professional dins dels centres residencials d'acció educativa, sempre i quan aquesta guia s'adapti a les necessitats i a les característiques que presenten els infants i adolescents que viuen en aquest recurs. El fet de poder desenvolupar aquest treball m'ha portat aprenentatges molt positius, tant a nivell personal com professional. El fet de crear una guia de bones pràctiques m'ha ajudat també a treballar-me molt aquesta part més creativa que considero que com a educadors socials és superimportant. I jo, per últim, m'he donat compte de que sí que existeixen programes i projectes que estan encarats a la resolució dels conflictes, però estan encarats a dins d'una escola, dins d'una aula. He vist que no hi ha projectes ni programes encarats a recursos de protecció que tinguin aquest tipus de necessitats que presenten els infants i adolescents. Llavors, considero que és superimportant crear nous projectes i que aquests s'adaptin a les característiques específiques i les necessitats específiques que presenten aquest tipus de
d'infants i adolescents que resideixen en un recurs de protecció.